em va venir a sentir-me tocar a Düsseldorf. Anem tard. És aquesta esquerda. És preciós. Un Guarneri del Gesù. El tindré demà passat. I el senyor Rubén? Ja li dic que no hi és. Doncs ja tornaré en un altre moment. No se'n fia de mi? No el puc deixar. Jo rebo els encarres del senyor Rubén. Tota la vida mates el senyor Rubén i no vull que el toquin a les altres mans. Em sembla una exageració. No t'havia confirmat hora i dia? Ho trobo molt irregular, això. El senyor Rubén no serà aquí fins al vespre. Que arribi que em telefoni. Perdoni un moment. Si tanta por li fa, li puc fer un rebut? Prou. Què vol dir prou? Molt reconnectat. Podries deixar un missatge? N'hi hem deixat 12. Per què no anem a l'aeroport? Telèfon de la Clara da Silva, digui'm. Qui és la dona? No, Doncs digue'm un número. 786. És el Bruno, deixa'm-hi parlar. Tu què saps, això, Bruno? Sempre ho fan. Truque 4 o 5 cops al dia quan sóc fora. És el pacte que tenim. Espera. Hola, Bruno. Mama? M'has tornat a enganyar. Per què m'han dit que no hi eres? Que ja s'ha anat el so. Sí. Els lleons dormien. On és la Cornèlia? No hi és. Estic amb l'amic de la Cornèlia. M'està preparant el calmant. Digue-li que s'hi posi. Vull parlar amb el meu fill i ho podeu sentir. No vegeu que no us puc enganyar. Hola, Clara. Com estàs, amor? Bé, el meu secretari el coneixes? Els equipatges han arribat? Sí, fa 2 hores i 35 minuts. Com està el Bruno? Bé, fins ara. De què coneixes la dona de l'hotel? De venir aquí. No. Sou amigues. Està prohibit? De què us coneixeu? Van tocar juntes. Per què ho has fet? Només seran 6 o 7 hores. Després et deixarem anar. Què em voleu fer del violí? I si m'hi nego? Matarem el Bruno. Hauries d'assajar, ho sospitaran. Com vols que toqui així? Vull anar al lavabo. Cinc minuts. Telèfon de la Clara da Silva, digui'm. Digue'm una pàgina. Hola, Bruno. 36. Sex und Reisig. La girafa, t'ha tocat la girafa. La mama no hi és? Vigila el que dius. No el posis en perill. Bruno, com estàs? Molt bé, mama. I la Verònica?
També un petó ben fort. Digue'm un número. 21. El Castor, t'ha tocat el Castor. Que bé, el Castor. Apa, Bruno, que ara de penjar. Molt bé, fins després. Mama. On és la Cornèlia? No et preocupis, el Bruno està ben acompanyat. Què penseu fer amb mi quan s'acabi tot això? Quanta estona ha de durar això? Fins a la nit. Per què ho fas? Jo confiava en tu. Tinc dret a saber-ho! Si haguessis deixat el violí al taller no hauria passat res de tot això. I si la vida del Bruno també corre perill, és per culpa teva. Penseu matar, oi? No ho entenc. És que no ho entenc. Sempre he confiat en tu. En cada cosa que feies, en cada cosa que decidies, en tot. Si necessitaves diners, abans no els demanat. Puc donar-te el que vulguis. Tot el que tinc, però deixa'm anar. No diré res, t'ho juro. Què passa? A mi no em miris que ja he cobrat. Què passa? Que no hi ha diners, Clara, no et queda res. He fet un mal negoci. M'ho he gastat tot i dec diners a tothom. Me'l reclamen. M'hi va la vida, ho entens ara? Una altra vegada aquest imbècil no, eh? Deixa-m'hi parlar. Pot ser l'última vegada que hi parli. Tu el coneixes. Deixa-li parlar. Que li deixis parlar! Sí? La mama? Vinga. Hola, Bruno. Ja he sopat. Juguem una mica? No. No, ara no. Va, Bruno, l'última vegada, 93? Dreinunzik, la papallona. Una altra, Hunted Funzig. Però, mama, que no té tantes pàgines. Té raó. El 70? Els elefants. Avui els he vist al zoo. Va, Bruno, l'últim animal ja te'l dic directament. Els castors. Ja els hem dit abans. Ho veus, Bruno? Bruno, recorda que ja han jugat. Per què no truques la Verònica i jugues amb ella una mica? M'ha dit que en té moltes ganes. Mataràs el teu fill, Clara, el mataràs per salvar una merda de violí!